El Centre d'Art i Natura de Farrera és una residència de treball per a artistes i investigadors. És un lloc, per tant, de producció cultural en el sentit ampli, perquè tan aviat podem tenir artistes o persones creadores de disciplines diverses o transdisciplinars, però també tenim investigadors de natura. Ara, per exemple, aquests dies estem celebrant el curs d'evolució del paisatge, que té origen en una recerca que vam començar l'any 96 en col·laboració amb la Universitat Autònoma de Barcelona, el grup de recerca en àrees de muntanya i paisatge, i que ha acabat esdevenint un curs d'estiu. És a dir, que art i ciència a Farrera pretenem que es donguin la mà al voltant del Centre d'Art i Natura. Jo a Farrera hi arribo amb la meva dona l'any 81. Ja veníem d'una experiència de muntanya, perquè tots dos tenim origen urbà, jo soc de Barcelona i ella de Terrassa, i ens vam conèixer a Snurri, en el que en dèiem un servei civil substitutori, perquè jo soc objector de consciència del servei militar i això em va fer aproximar en aquest servei civil que vam iniciar en un territori rural i de muntanya com aquell. I això ens va donar un coneixement sobre la muntanya prou important com per decidir que ens hi volíem quedar a viure, i gràcies a uns amics vam aconseguir una casa aquí a Farrera i ens hi vam instal·lar. I des de llavors que vam aprofundir una miqueta més el coneixement d'aquest territori ja més pallarès que urgellenc, i a més vam conèixer aquesta experiència que començava a néixer del Centre d'Art i Natura, que el Centre d'Art, en aquell cas, era més residència de treball per a artistes, la idea original, que venia del Bernard Loughlin, un irlandès que va viure aquí l'any 76 i que anys més tard va iniciar el que posteriorment va ser la residència de treball per a artistes més coneguda d'Irlanda, que és el Tyrone Guthrie Centre. Diguem que des que l'any 95 ve el Bernard Loughlin a buscar-nos a casa, en aquell moment vivíem a Terrassa, i ens proposa de gestionar el Centre d'Art i Natura, va ser un impacte, perquè nosaltres ja teníem moltes ganes de poder tornar a Farrera amb un projecte amb cara i ulls, i aquest, evidentment, era un projecte que sabíem que estava tot per fer, partia gairebé de zero, però en canvi li vèiem possibilitats de futur. I clar, després de 25 anys de moltes dificultats, moltíssimes, d'utilitzar casa nostra com el menjador diari dels artistes i dels residents del Centre d'Art i Natura, de picar moltíssima pedra, de fer entendre a l'Ajuntament que era una inversió molt interessant que comprés aquest edifici on som ara i que el rehabilités com a nous espais de treball i espais de residència i cuina-menjador. Després de tants i tants anys de suar i de moltes dificultats, de moltes alegries, però també de moltes dificultats, la possibilitat de rebre un reconeixement com a Premi Nacional va ser una cosa que en fi, ni en el millor dels somnis hauríem pensat que arribés. Tenim un entorn que ja el veieu a través d'aquest reflexe del vidre, no? Un entorn que és no únic però privilegiat. Tenim una muntanya a hores d'ara molt rica des del punt de vista de la biodiversitat i amb molt d'interès també per l'estudi, per l'aproximació, sigui des de la mirada científica, sigui des de la mirada artística. La natura és molt inspiradora i ho ha estat pel Centre d'Art i Natura i també ho ha estat el patrimoni cultural que hem trobat al Pallars Sobirà. O sigui, l'avantatge del lloc on som, Farrera, que està a la vall o la coma anomenada Coma de Burg, és una vall molt poc turística, poc tocada, molt ben conservada, on encara tenim molts ramaders, i per nosaltres va ser fonamental a l'hora d'arrencar amb el projecte haver conegut aquests últims supervivents d'una civilització centenària que vam conèixer amb noms i cognoms i que eren
persones doncs, que tenien una concepció del món completament diferent als que ara som coetanis en aquest món, i per tant vam poder aprendre d'ells molts valors, entre altres el de l'austeritat, que jo crec que aquest projecte s'ha basat molt en aquest valor de l'austeritat, perquè allò que no és necessari és sobrant, i això doncs, els autòctons, els nostres indígenes ho tenien molt clar, i jo crec que és una de les coses que també és un dels valors que són més sostenibles de tots els valors que avui en dia utilitzem en el món contemporani, no? Home, jo crec que després de les necessitats bàsiques més materials, la cultura és la primera necessitat que tenim els humans. No sé, ens fa millors, ens cohesiona com a grup, ens ajuda a comunicar-nos, ens ajuda a conèixer-nos i a reconèixer-nos entre nosaltres, veure les diferències, i jo crec que és en el món d'avui, un món també tan divers, tan a vegades i desgraciadament trencat pels temes doncs, de mala distribució de la riquesa com a primera raó, però després també, doncs, i ho veiem a casa nostra, la dificultat dels encaixos culturals, polítics culturals, doncs també exigeixen que aquesta comunicació a través de la cultura i en el nivell de la cultura sigui la que ens organitzi i no altres decisions doncs, o altres actituds que tenen més a veure amb la força, amb la imposició, amb el militarisme, amb les armes, amb la coacció i doncs venint, a més, en el meu cas, de la no violència, jo crec que la cultura de la no violència és la que ens hauria de prevaldre per fer un món millor i fins i tot un món també doncs, en el que aquesta emergència climàtica pogués anar-se aminorant i poguéssim recuperar doncs, aquests estàndards climàtics que permetin les generacions que venen continuar visquent i gaudint d'aquest planeta que tenim tan espectacular.